Hola a tots, estem aquí una vegada més amb Ishard, Legend of the Fortress, capítol segon. En el capítol primer vaig explicar una mica quins són els objectius d'aquesta sèrie. De moment tenim un primer objectiu que ha de complir aquest grup que hem format, aquest grup preliminar, un grup de personatges molt antipàtic, un grup molt peculiar, un grup molt inestable que no s'aguanta per enlloc, perquè té dos o tres personatges, diria jo, que són deslleials, per tant que poden abandonar el grup en el moment que vulguem dormir, però aquest grup primordial, aquest grup preliminar, té un objectiu per complir. Hem fet la primera fase d'aquest objectiu, que és eliminar el Minotaure que protegeix el pont d'Aragat, i per tant ara ja tenim el camí obert a tot el mapa de la regió. Aleshores, això ens obre pas a anar, ens acosta més al nostre objectiu, que està un parell de regions més endavant. Però ara estem en una zona molt perillosa, perquè els personatges tenen encara nivell molt baix. El que té un nivell més alt és el Chilas, el guerrer aquest Llagarbaix, que té nivell 3, la resta tenen tots just nivell 2. No tenim cap personatge amb capacitat de curar. I els personatges no estan equipats en absolut per res. Únicament tenim l'arma primigènia que té l'Aramir, i cap d'ells no té armadura ni té absolutament res. I amb això sí, he fet parada de càmera, he tornat a l'Otaria, he comprat queviures, he comprat fletxes, perquè això és l'equipament mínim que necessitarem per combatre sense arriscar-nos massa, tot i que ara els enemics són difícils, no són com aquest Minotaure que estava aquí estàtic i simplement havien de disparar fletxes fins que l'hem matat. Ara els enemics que venen són difícils, són de nivell alt, són perillosos i per tant no serà fàcil acabar amb ells. Aleshores intentarem combatre el mínim possible. Ara l'objectiu és intentar arribar a la regió de Baldaron sense combatre, o combatent el mínim possible, perquè necessitem guardar totes les nostres forces pels enemics que vindran més endavant. Aleshores aquí hem d'intentar eludir tots aquests bàrbars que vindran aquí, que en vindran. Això és una regió que està molt poblada de bàrbars, bàrbars perillosos, bàrbars que ens poden matar els nostres guerrers o personatges amb un sol cop. Bé, hem entrat a la regió d'Urshurak. Això ens permetrà, una regió que no hi ha Urshurak, no hi ha enemics, almenys que jo sàpiga, i per tant ens permet anar una mica cap a l'est sense trobar-nos tota aquesta munió de bàrbars que hi haurà aquí. Bé, hem passat a Baldaron sense combatre amb els bàrbars. Això és una fita important. Alguns pensaran, bueno, clar, però si no combatem tampoc no guanyem experiència. La resposta és que no m'interessa que aquest grup guanyi experiència perquè no és el grup definitiu ni de lluny, és tot just un grup que només té un únic objectiu. Bé, ara aquí ens haurem d'obrir pas entre aquests, com es veu. Aleshores, en aquests moments és quan tornem a necessitar les habilitats d'arquer del nostre Llagarbaix. No hem de córrer riscos encara. No hem de córrer riscos en absolut. Per tant, intentarem liquidar tots aquests enemics a distància. No és el moment encara de combatre cos a cos, després ho serà. Per tant, de moment intentarem liquidar aquests enemics amb el risc 0. Sí, gastarem una quantitat enorme de fletxes i de menjar, però l'objectiu és el principal. Bé, ja n'ha caigut un d'ells, perfecte. Podria intentar esquivar-los, però és que aquesta zona és tan estreta que pràcticament no me'n sortiria. I si m'enganxen, amb una mossegada ja està claríssim que ens maten un personatge també pràcticament amb una sola mossegada. Per tant, hem d'impedir que ens mosseguin. Això atacaré només en cos a cos
si només en queda un, per evitar el màxim possible de mossegades. No és que ens enverinin, perquè no ens enverinen ni ens transmeten licantropia ni coses d'aquestes, no pas en aquest joc, però les mossegades fan molt mal, per tant, intentarem evitar-les. Si només queda un personatge, aleshores em puc arriscar a atacar-lo cos a cos perquè serà un només el que m'ataqui, no tots. Per tant, a veure si puc liquidar un d'aquests d'aquí, encara que sigui un. L'altre potser el mataré cos a cos. Aquest encara té menjar, sí. Aquí és important sempre mantenir el nivell de la barra física al màxim per tenir el màxim possible de possibilitats d'encertar, perquè com més baixa estigui la barra de nivell físic, més atacs es fallen. Això ja ho sap bé qualsevol jugador d'aquest joc. Bé, n'ha caigut un. De fet, encara intentarem aprofitar les fletxes que ens queden. Tot sigui per evitar riscos majors. Intentar conservar el màxim possible de vitalitat dels personatges, perquè recordem que no podem curar-los en absolut. Ni podem descansar sense que se'ns en vagin. Bé, tenim dos que ja han consumit tot el que tenien. Agafem les fletxes d'en Goldnall. Aquest ja deu estar a punt de palmar. De fet, a veure, posarem aquí a l'Aramir. Està a punt de... no, a punt no, està a nivell 2, podria pujar a nivell 3. I a veure si amb aquest podem liquidar aquesta bèstia ràpidament. Bé, fet. Donem una mica de menjar. Encara el podem utilitzar per atacar una mica més, que n'hi ha més. Hi ha més homes llop més endavant. És una zona que, com que és tan estreta, també és molt difícil esquivar-los, per tant, els hem d'intentar matar si podem. Crec que podrem. Allà n'hi ha un, veig allà lluny. Però només és un. Intentarem matar-lo. Bé, ja heu vist que fa bastant mal. L'Aramir torna a estar debilitat. El tornem a canviar per xilats. A veure, aquí hi ha d'haver potser més homes llop encara. Aquest portal de moment no hi passarem. No recordo on va, però m'ho imagino. I no és gens positiu, no és gens agradable allà on va. És un lloc molt perillós. Bé, de moment anem bé. Compte, estan aquí. I aquí n'hi ha molts. Són mortals aquests. Penso que no sé si ho farem això, No sé si ho aconseguirem, N'hi ha molts i no podem matar-los. No podem matar-los, no pas ara. Haurem d'intentar esquivar-los aquests,
Estan allà dalt, bé, no es mouen, intentarem anar al màxim possible cap al nord. A veure si tenim sort i podem arribar allà on vull arribar. Estem molt a prop ja. Queden a bon lloc encara. A veure, intentarem que no ens agafin per sorpresa. Allà ja es veu el nostre objectiu, allà lluny. Molts ja haureu endevinat quin és. A veure, ara la idea és... Quantes fletxes ens queden? 8 aquí, 20 aquí. Bé, podem intentar matar... Intentarem matar aquell home llop que hi ha per allà, que l'he vist jo abans. Abans que ens vingui a matar ell, hem d'intentar matar nosaltres perquè no ens agafi per sorpresa. L'últim que queda abans del nostre objectiu. Per tant, jo crec que ho podem fer. Amb les fletxes que tenim, amb les fletxes que té aquest home, jo crec que hem de poder matar. Esperem a distància, perquè ara mateix estem a punt de morir. Qualsevol dels dos guerrers principals estan molt dèbils. Hem d'intentar. Però si matem aquest home llop, que és l'últim, ja tenim l'objectiu aconseguit. N'estic segur. Menjo una mica. Bé, ja ho hem aconseguit, l'hem mort. Anem cap aquí i ens trobem l'objectiu principal. Ja ho havíeu endevinat molts que coneixeu el joc. Això és, l'espasa. L'espasa de Jareth és nostra. L'espasa de Jareth, espasa més 6, la millor arma del joc, és nostra. Per tant, ara mateix l'objectiu està complet. Ara, estem en una situació superperillosa encara. Però ara ja no és tan crítica. Ara, com ja haureu descobert, el meu interès per arribar amb tots els personatges era per un tema de força, perquè si ens faltava algun personatge no sumàvem la força suficient per treure l'espasa, que són 60, em sembla. Per això he triat aquest equip inicial, un equip inicial on els personatges tenen bona força, tenen habilitat, tenen en Aramir té 16, en Golnar no gaire, però el necessitàvem igualment per contractar en Chilas, que sí que té força 18, la Nashir, que en té 14, i en Firon, que en té 17. Per això he agafat tots aquests i no he agafat, per exemple, la Thirek, que és un lladre que té força molt baixa. Potser no hagués estat suficient per treure l'espasa. Bé, ara ja tenim l'objectiu fet. Ara tenim l'espasa. Per tant, un cop tenim l'espasa, aquest grup ja deixa de ser important en si. Perquè aquest grup, la importància que tenia, a part de servir per poder portar el màxim de fletxes possible i de queviures, perquè com més personatges més pots portar, cada un pot portar 20 fletxes només. L'altre objectiu era la força sumada que podés treure l'espasa. Ara, un cop tenim l'espasa, aquest grup ja no el necessitem en si. Per tant, ara, per exemple, hi ha personatges com, per exemple, aquest, que és sumament antipàtic, amb aquesta mirada que té, que posa dels nervis al final. Aquest personatge el que farem serà col·locar-lo en primera línia directament i si el maten, doncs millor. La Nashir, tampoc, tot i que té uns números millors que en Golnar, com que també sabem que és un personatge deslleial, també el posarem a primera línia. I aleshores, a primera línia hi ha d'anar un altre guerrer. Quin és l'altre guerrer, l'únic guerrer que tenim que té una mica de vida? És en Firon. En Firon encara és nivell 2, però té una habilitat bastant acceptable amb armes,
molt més que la... Bueno, de fet, la Nashir també té una bona habilitat d'armes. No té tanta força, té menys constitució, morirà més ràpid, però també podria servir com a combatent. Evidentment, està lluny de l'habilitat d'en Chiles, que té molt bona habilitat d'armes, i la d'Adamir, que són els millors guerrers. Però, en fi, el tema és que ara vull conservar els guerrers més forts que tenim. Per tant, el que farem serà donar-li l'espasa a en Firon. Firon durarà poc, perquè no té gaire vida, té poc nivell. En fi, bé, aleshores, quin és el segon objectiu ara? El primer objectiu era l'espasa de Jarel, ja l'hem aconseguit. L'equip primordial, l'equip primigeni ho ha fet bé. Ara hem d'anar a la segona, al segon objectiu. Per arribar al segon objectiu, una mica com per arribar aquí al primer hem hagut de passar per 2 etapes, que era matar el Minotaure i arribar aquí. Per arribar al següent objectiu, al segon objectiu, necessitem també passar primer per un altre objectiu preliminar, que és aconseguir el flascó màgic. El flascó màgic és una cosa que necessitem ja en aquests moments per fer pocions, i per tant l'hem de mirar d'aconseguir. Per aconseguir el flascó màgic hem d'anar, com sabeu, a la mazmorra de Rutgast, i per anar a la mazmorra de Rutgast necessitem un equip una mica més preparat. Podríem preparar millor aquest equip, intentar reforçar-lo, però aquest equip ja hem dit que no serveix per res, no té cap personatge amb capacitat de curar. En Firon em sembla que pot aprendre algun conjur, però no ens interessa perquè aquests personatges els eliminarem i per tant no cal invertir ni temps ni diners en ells. Aleshores el que farem serà intentar passar a un grup B, el segon grup que intentarem formar, que serà el que tindrà l'objectiu d'aconseguir el flascó màgic. Aleshores, per aconseguir aquest grup, òbviament necessitem més personatges, i el lloc on hi ha més personatges per triar i per reclutar i d'on haurem d'agafar els que ens vagin millor serà Urxurak, la ciutat d'Urxurak, que més està per aquí prop, està cap al sud, i un cop hem mort tots els homes llop, o molts homes llop, hauria de ser relativament fàcil arribar-hi. Només l'únic que hem de fer és hem arribat a Zendoria, que està aquí al costat. Zendoria és una regió segura, no hi ha enemics, i per tant ens permet dirigir-nos cap al sud amb el mínim risc. Aquí tenim un personatge que podríem agafar, Manatar. De fet, és un dels personatges que he pensat com a possible integrant del grup B. Potser l'agafem. De moment encara no l'agafaré. Encara en tinc altres personatges pensats. Tot i que no estaria de més agafar-lo. Però bé, de moment el deixarem, perquè és un personatge que, com que està aquí a l'aire lliure, sempre podem venir-lo a buscar en cas que el necessitem, mateix que Fragorn, per exemple. I per cert, com estem de diners? 31.000. 31.000. A veure, hi ha una altra cosa que podem fer. Perquè estem en una zona que... Sí, ho podem fer. Mirarem de fer-ho. Una altra de les coses que necessitarem, a part dels elements bàsics els elements, diguéssim, que es necessiten, que són imprescindibles per superar el joc, una altra cosa que necessitem és una protecció adequada i una arma adequada. L'espasa de Jarel és l'arma adequada per poder superar el joc, però també hi ha altres coses que necessitarem que són protecció.
Aleshores, protecció. Les millors proteccions del joc són les proteccions màgiques. Aquí és el lloc on hi està en Celoran. En Celoran el podríem agafar. No ho farem. Però aquí sí que en aquesta, recordo que aquí a Halindor, hi ha una botiga, em sembla que és aquesta. No, aquest és Irvan, que ens demana que anem a alliberar la seva filla, Deloria, que està segrestada a Elwyn Hill. És una de les altres missions que necessiten per superar el joc. A veure si trobem la botiga. Aquí està la botiga. En aquesta botiga és l'única botiga de tot el joc on hi ha un escut màgic. Aquest escut màgic doncs és una peça important de protecció, per tant ens el quedem, ja el tindrem. Hem d'aconseguir un escut màgic, un casc màgic i una armadura màgica. L'escut ja el tenim, per tant això doncs incrementarà una mica les possibilitats de protecció que tingui el guerrer que nosaltres posem al front. Aquest guerrer té feina encara. Bé, ara, un cop hem aconseguit això, ens anem cap al sud. A veure, hi ha una altra regió, una altra ciutat del joc que és Elwyn Hill, on també podem reclutar personatges. I on podríem aconseguir també algun dels que... Podríem aconseguir algun també pel segon grup que volem formar. Estic pensant si ens convé ara mateix baixar, agafar-lo ja. No. És que és perillós. És perillós perquè les ciutats aquestes ja estan plenes d'orcs i els orcs són perillosos i sense cap personatge que curi no em veig enfrontant-me als orcs. Tot i que ara quan arribem a Ursurak també n'hi ha molts. Encara no serà fàcil encara. El joc encara que aconseguim estabilitzar una mica la situació i anar amb seguretat encara passarà. Hem de medir encara molt bé els nostres passos. Tornem a tenir en Manatar. A veure si anem cap al sud, què ens trobem? Ui, no, aquesta és una regió super perillosa. Uldonyar és una regió super perillosa. De totes maneres, estic pensant una cosa. Hi ha una altra raó per la qual hauríem d'anar a Elwyn Hill. És que a Elwyn Hill hi ha les armadures màgiques. Les armadures i els cascos màgics. El tema està que em sembla que no sé si ens arribaria suficient els diners per comprar les dues coses. Això ens aniria de fàbula perquè ens permetria tenir un guerrer que més o menys sobrevivís en els atacs dels orcs. Ho haurem d'intentar. Hem d'intentar compensar la fragilitat del grup amb una protecció adequada. Encara que siguin... Mira, estem a Elwyn Hill ara mateix. Una zona també segura, en principi, si no ens sortim dels llocs on hem d'anar, és una regió segura. Aquí està la ciutat. Bé, doncs el que farem serà, estem a l'entrada de la ciutat, deixarem aquí el capítol, hem aconseguit en aquest segon capítol hem aconseguit l'objectiu primer del joc, el primer objectiu important, tenim l'espasa de Jarel, el nostre primer equip ho ha aconseguit, ho ha fet més o menys bé, bastant bé, diria jo,
I ara doncs entrarem a Elwynjil i començarem a aconseguir altres coses que necessitem. Aquí, com hem dit, comprarem armadura màgica, comprarem el casc màgic i és possible que comencem a canviar ja algun dels integrants del grup, el grup primordial, i comencem a formar el grup secundari. Bé, doncs deixarem el capítol aquí i ens veurem en el següent, ja a les portes d'Elwynjil. Fins aleshores.